Avui hem conegut el resultat d'un estudi que reflecteix que el 50% de joves no disposa d'estalvis suficients per fer front a l'entrada necessària per comprar-se una casa. I en aquell mateix estudi se diu que els joves de les Illes Balears són els que estan pitjor de tota Espanya a l'hora d'afrontar aquell 20% de l'entrada que no financien els bancs. Des del Partit Popular de Balears ja fa mesos que vàrem presentar un pla de xoc en matèria d'habitatge, allà on proposàvem, entre altres mesures, que el govern balear dissenyés un préstamos hipotecaris amb una línia d'avals per joves a fi que els bancs financiassin el 100% de la compra de la vivenda i així els joves podrien accedir a la seva primera casa. Lamentablement, aquesta proposta del Partit Popular va ser rebutjada pels partits que conformen el govern de la senyora Armengol. I és una llàstima perquè les dificultats per accedir a un habitatge és un dels principals problemes dels nostres joves. Per això, des del Partit Popular insistim en la necessitat d'adoptar mesures que possibilitin aquest accés i que a la vegada facilitin que els joves se puguin emancipar. La política en matèria d'habitatge és un dels grans fracassos de la senyora Armengol. Per això li demano que atengui les propostes del principal partit de l'oposició i que consensuem entre tots mesures en benefici dels ciutadans d'aquestes illes.